La firma començava a les 11, però les primeres seguidores de Marcús ens han dit que havien arribat a les 7 del matí per fer cua. L'editorial ha repartit 500 tiquets per a una firma de llibres de més de 3 hores de durada. Joana Marcús ens ha explicat que el seu èxit ve determinat per la connexió, en certa manera fortuïta, que ha aconseguit amb els seus lectors. La mallorquina afirma que Fornalutx i les Illes tenen molta influència en les seves obres i que l'ajuden a aconseguir un ritme més pausat que si escrivís des d'una gran metròpoli. Bueno, és una obra que bàsicament està basada en les dues primeres, en la versió d'ell, de l'altre protagonista, perquè crec que també se mereixia el seu moment d'exposar-lo, a veure què estava pensant, i també és una bona manera de repassar el que ja han llegit, però sense llegir tots els llibres a la, un darrere l'altre, o sigui que m'agrada molt fer aquestes coses. Sempre me diuen que per el lloc d'on venc, el ritme dels meus personatges, dels diàlegs, de les accions, de les relacions, és una mica més lento de lo que seria si visqués una ciutat gran, perquè tot va com molt més ràpid, així que crec que influeix més del que fins i tot ja pens. Que en el final és simplement una qüestió de quan connectes i en quin moment comences a escriure, i mira, justament a mi m'ha tocat i estic molt, molt contenta de la sort que he tingut. La forma que tiene de escribir y de hacer que te llegue todo y la manera en que trata todos los temas, la verdad es que es maravilloso. Para mí Joana Marcús es como un referente porque es una persona muy joven que ha conseguido llegar muy lejos. Es la mejor escritora que hay ahora mismo del juvenil. De libros mejores. Sí, no, los mejores libros que te vas a encontrar. Sentir cosas que otros yo no lo he visto. Todos, y del primero al último, son increíbles.